Com vos dia, Rosa és detinguda en 1979 a València, és detinguda i la duien al carrer Sorní, a una comissaria que ahí havia, i és sotmesa a una sèrie a un interrogatori i unes tortures realment brutals, de tal manera que això la va marcar per a sempre. Després de l'interrogatori va ser empresonada en la presó provincial de Dones de València a maig de 1939, on va romandre uns mesos fins al seu trasllat a la presó Convent de Santa Clara de València. Novament, a l'agost de 1940, va ser traslladada a la presó provincial de Dones de València. És a dir, això era una pràctica prou habitual, anar passejant a les preses d'unes presons a altres. Al març de 1940 va ser jutjada en Consell de Guerra sumaríssim d'urgència, acusada de professar idees comunistes, d'auxili a la rebel·lió i de participar com a miliciana. La van condenar a 15 anys de presó. Les seves camarades i companyes, Amparo Soto i Asunción Pérez, van ser també detingudes i empresonades en les presons del Convent de Santa Clara i en la presó provincial de Dones de València. Acusades també en Consell de Guerra sumaríssim d'urgència d'auxili a la rebel·lió, de pertànyer al PC i a Socorro Rojo Internacional. Van ser condenades a 12 anys de presó. Des del mateix moment del seu ingrés a la presó, l'estat físic de Rosa va anar deteriorant-se a causa de les tortures. El seu cos va quedar immobilitzat i incapacitada per a poder-se valdre. La seva estada a la presó s'alternava amb períodes d'ingrés a l'Hospital Provincial de València. Tal era el seu deterioro que una comissió de recluses van demanar a la directora de la presó, Natividad Brunete, que fera gestions perquè poguera ser ingressada en un sanatori. Això, d'esta manera, el narra Ángeles Malonda, companya seva de presó. Una muchacha que ingresó en prisión sana y fuerte ha quedado paralítica. Una comisión de entre las reclusas rogamos a la directora que hiciera las gestiones pertinentes para que nuestra compañera pudiera ingresar en un sanatorio estatal. Fracasamos y la recluida en la enfermería ha llegado a quedar imposibilitada totalmente. Al gener de 1940 se li va commutar la pena de 15 anys de presó per la de 12 anys. El deterioro físic de Rosa era tal que els seus pares i ella mateixa van presentar instàncies perquè se li concedira la llibertat i poder morir al seu domicili. Al maig de 1942, Rosa va ser posada en llibertat sota presó atenuada. Però això no volia dir que realment estiguera en llibertat, ja que de retorn al seu domicili no va tenir l'alliberament definitiu fins a maig de 1951, per la qual cosa va estar sota vigilància fins a eixa data. Fixeu-vos, des de 1939 fins a 1951. Uns anys a la presó i els altres anys a casa, però sotmesa a vigilància i tenint que passar tota una sèrie de tràmits. Malgrat el seu estat físic i des de la seva postració, Rosa Estruch va seguir en la seva militància en la clandestinitat, col·laborant als començaments dels anys 50 en la reorganització del PC al País Valencià i tenint contactes amb alguns dels guerrillers de l'agrupació guerrillera de Levant. Així ho recorda Remedios Montero, guerrillera d'esta agrupació, en la seva autobiografia, y Remedios Díaz. Allí llegué a Vilallonga sin conocer a nadie, lo que me dificultaba la idea de formar el Partido Comunista,
pero con María no había nada imposible. Me presentó a la mejor gente que ella conocía, entre ellas a una chica llamada Rosa Struck, que estaba en cama sin moverse. Era muy inteligente y valiente, y en cama y todo, ella nos ayudó muchísimo. També Tomasa Cuevas recorda el treball polític de Rosa y la clandestinidad. Era la que llamaba a los camaradas, les hablaba y les convencía, y en su habitación, allí, en su cama, paralítica completamente, hacía una labor formidable. En 1952, Rosa Struck va tornar a ser encausada. La policia es va presentar a detenir-la, cosa que va resultar impossible per el seu estat d'invalidesa i postració. En 1955, gràcies a la intermediació d'Ángeles Malonda amb José Alberto Palanca, director general de Sanitat, Rosa va ser ingressada al Sanatori de la Malvarrosa de València. Y tal y como va a decir Ángeles Malonda, ella contaba, Ángeles decía, al estar yo en libertad, fui a visitarla al pueblo. La encontré triste, no muy bien atendida, puesto que había fallecido su madre. Atendiendo a su deseo, me comprometí a conseguirle una plaza en el Sanatorio de la Malvarrosa. A fin de activar mi gestión en lo posible, realicé un viaje a Madrid, provista de una carta de presentación para el doctor Palanca. Previa instancia y demás requisitos, se obtuvo el inmediato ingreso de mi amiga en el sanatorio. Pero aquí no terminaron las penalidades de Rosa Struck. De fet, en 1956 es reprèn el sumari ja iniciat a l'any 52 i la van acusar d'haver participat en la guerrilla a Utiel, per la qual cosa va haver de declarar davant de la policia en el mateix sanatori. En semblant acusació, Rosa va respondre: si la cosa no fuese tan seria, es para morirse de risa. ¿No ven ustedes cómo me encuentro? Els policies le van preguntar si estaba en esas condicions quan va entrar en la presó. No, señores, yo entré en la cárcel por mi propio pie y salí así. Estoy así desde la cárcel. Davant la insistència per a que compareguera ante el tribunal, malgrat la impossibilitat de moure's, va ser traslladada en una llitera al judici. La van condenar a 5 mesos de presó, acusada de asociació il·lícita i de realitzar reunions clandestines. Novament la van internar en el sanatori, però amb vigilància policial. Poc després va rebre la visita d'un mèdic forense que havia d'avaluar el seu estat i informar si podia ser empresonada. Però després de l'informe del forense, en vistes del seu estat, Rosa no va tornar a ser molestada. La seva estada al Sanatori de la Malvarrosa de València, on va permanèixer fins a la seva mort al juny de 1978, suposa una nova etapa en la vida de Rosa Struck, considerada un referent per a les camarades que havien militat en ella en la República i la guerra, de tal manera que, finalitzada la dictadura, van passar pel sanatori contínuament a visitar-la algunes de les emblemàtiques militants republicanes i comunistes valencianes, com les germanes Paz i Ángeles Azati, Pilar Soler, Ángela Sampere, María Soto, Alejandra Soler, Tomasa Cuevas o Ángeles Malonda, que además recogía y decía: un grupo de compañeras la visitábamos a menudo y nos complacía rodearla de cuanto precisara y sobre todo de nuestro cariño y admiración, porque jamás decaía su ánimo, lo que nos servía de gran ejemplo para las que, teniendo salud, nos permitíamos días de flaqueza. Entre els testimonis recollits per aquesta etapa destaca el de Joaquina Campos, que ens explica com les dones del Partit Comunista als anys 60 hi visitaven a Rosa. Per a elles representava un exemple de la lluita que les dones van realizar en la defensa republicana. Íbamos un grupo de mujeres
a ver a una amiga que teníamos ingresada en el sanatorio de la Malvarrosa, que por el hecho de haber sido alcalde del Partido Comunista en Vilallonga, la encerraron, la torturaron y la dejaron inválida. Estuvo desde que terminó la guerra hasta el año 78, que se murió, llena de operaciones, de humillaciones. La llevaron hasta el juicio en camilla. Íbamos muchas amigas. A mí me la presentaron en el año 62 y desde el 62 hasta el 78, que se murió, no dejé de ir a verla. També Tomasa Cuevas narra les atencions que Rosa rebia de les seues amigues i camarades durant aquests anys 60 y 70. No puedo pasar por alto el comportamiento de mis amigas y camaradas, decía Tomasa Cuevas. No la dejaron sola, se turnaban de noche y de día para atenderla y acompañarla. Era maravilloso y humano lo que hicieron estas mujeres hasta el día en que murió. Joaquina Campos ens va explicar com Rosa Estruch, des del seu llit al sanatori de la Malvarrosa, va organitzar als anys 60 xarxes d'ajuda i assistència a altres persones represaliades, de tal manera que aquesta experiència històrica femenina en la Guerra Civil va deixar la seva empremta en les noves organitzacions de dones que van anar creant-se als anys del tardofranquisme, en concret en el Moviment Democràtic de Dones de València, creat en 1969 i que va desenvolupar un important paper al moviment feminista i al moviment veïnal. Així, i per a finalitzar, dir que Rosa Estruch es va convertir en una de les icones femenines de la lluita antifranquista al País Valencià. Durant anys, les dones de l'MDM, del Moviment Democràtic de Dones, es van a repartir les tasques d'assistència i suport a aquesta camarada, fins a la seva mort el 27 de juny de 1978, després de 23 anys internada al sanatori. Pilar Soler, antiga camarada i amiga de Rosa Estruch, va escriure en la seva memòria. Y esto es lo que decía Pilar Soler. Hay vidas que ocupan tales espacios que a la hora de recordar para contar su vida resulta casi imposible poderlo hacer con todo lo deseado. Rosita era una de esas vidas. Yo la conocía hace muchos años. Éramos lo que a veces se dice de la misma quinta. En nosotros puede traducirse que vivimos intensamente periodos de una lucha sin desmayo, 1936-1939, y después, cuando el cielo de España se tornó negro y cayó sobre nuestras cabezas la larga e interminable noche del franquismo, nos encontramos juntas en un lugar donde por montones llegaban las mujeres, las vencidas, en la cárcel. Rosita era muy acogedora, tenía todo lo que en una o en un comunista me parece que es importante tener en cuenta en la vida. Cuando se dirigía a su alrededor, tanto el partido como a las amistades, como al personal de sanatorio, sus palabras eran para convencer y respetar también a los demás. Hemos perdido algo muy querido. Tardaré en acostumbrarme a su falta. En mi trabajo del partido, Rosita era algo muy particular. Y con esto se acaba. Muy bien.